Avui fem unes patates estofades, un plat extremadament bo, sa i senzill. Posem a sofregir una ceba amb l'oli des de fred ben picada. Al cap d'una estona la salem i uns raigs de vi ranci. Quan va agafant color hi posem un pebrot verd picat i uns alls. Quan va daurant també tomàquet ratllat sense la pell i el secret de moltes àvies, que és tomàquet fregit. Quan ja té una consistència hi afegim les pastanagues rodanxes, pebre vermell dolç i a mi m'agrada molt l'orenga. Abans que es cremi el pebre, però, hi afegirem l'aigua. Cobrirem aquest sofregit amb aigua i deixarem que faci xup-xup. Quan bulli hi esqueixem unes patates per sobre, les trenquem així amb el ganivet i deixem que faci xup-xup 15 minuts. Mentrestant farem una picada amb ametlles, pa sec, all i julivert. Quan han passat aquests 15 minuts, rectifiquem de sal i afegim la picada. La integrem i ho tindrem uns 5 minuts més i les patates ja haurien d'estar fetes. Bon profit!